L'Ajuntament de Gandia acaba de recepcionar la plaça de la Salut junt al nou espai sanitari de Roís de Corella, una inversió de quasi 17 milions d'euros de la Generalitat Valenciana, del govern del Botànic, que comença a estrenar-se estos dies, quan començaran a traslladar-se els serveis a especialitat, salut pública, centre de salut del barri i també Casa de la Salut, que era un dels grans projectes que incloïem en un nou espai que utilitzaran més de 15.000 persones i que el més important va a canviar el mapa sanitari de Gandia perquè va a permetre descongestionar el centre de salut de Beniopa. Comencem a mantindre i a conservar aquests espais que hem pensat per als ciutadans i ciutadanes, per als veïns de Roís de Corella. És una bona notícia. Bé està el que bé acaba. Hem tardat quasi més en estrenar-lo que en acabar de construir-lo. Jo celebre avui, i ho celebre molt entusiastament, que tots coincidim en que això havia de ser un espai sanitari de Roís de Corella. Perquè quan entrarem a governar s'havia previst que era una gran superfície comercial i això era una errada. Vàrem convertir aquesta errada en una inversió que vàrem pelear davant de la Generalitat Valenciana i que avui ha convertit l'espai sanitari en una realitat per a Roís de Corella. És de justícia reivindicar el treball dels veïns que han peleat amb nosaltres per a poder-ho aconseguir, el treball de tantes persones que han fet moltíssimes gestions per a que això fos una realitat en València, però personificar-ho en aquelles que molt singularment s'han deixat la pell en aquest espai sanitari. I avui singularitzar-ho en Lidovina, la regidora de Salut de l'Ajuntament, que va estrenar un solar buit, sense llicència, districte, i 9 anys després, avui tenim un espai sanitari que va ser un referent de la Comunitat Valenciana i d'Espanya.